per un illot. No sé si estàs gravant encara, però ara passarem per un illot que és un cementiri. No recordo com es diu. Sant Miquel? No recordo. I és aquest que tenim aquí al davant. Està ple de xiprers.
Bueno, el cementiri queda aquí al darrere. Tot això és el cementiri.
sini ya. Qué guapo,